Atenció a aquesta dada. 2 de cada 3 ciutadans catalans creuen que els nois i noies surten poc o gens preparats de l'escola. Què està passant? Per què és tan extesa aquesta percepció? Aquesta és la pregunta que contestaran d'aquí uns instants el conseller d'Educació, el senyor Ernest Maragall, el mestre i director del CEIP Bellaterra, Jaume Cela, Carme Molís, és directora de l'escola Badruna Àngels, el senyor Jaume Serramona és catedràtic de Pedagogia de l'Autònoma i el doctor Ferran Ferrer ho és de la mateixa universitat, però d'Educació Comparada. Irene Balaguer és presidenta de l'Associació de Mestres Rosa Sensat. Salvador Cardús és sociòleg i també escriptor i periodista. I Carme López és la directora del IES La Sedeta. Aquest no serà, atenció, un debat, o aquest no pretén ser, millor dit, un debat teòric, perquè això correspon als estudiosos. Tampoc volem que sigui un debat de relacions dels diferents actors amb l'administració. Ja hi ha taules